Aquestes són algunes de les conseqüències de la pluja d'aquest cap de setmana. Els homes del temps ho havien anunciat i, sortosament, no hem de parlar de desgràcies personals. Bona nit. No podem dir el mateix dels desperfectes materials que han estat quantiosos a diverses catalanes. Els aiguats, que ja van de baixa, han fet mal al camp i a les ciutats, tal com veurem en aquest repàs per diferents indrets de la geografia catalana. A Lleida, per exemple, només a la capital, segons l'alcalde, les pèrdues pugen a més de 200 milions de pessetes. Aquest és l'aspecte que oferia a primera hora de la tarda a la Rambla de Lleida. El mercat també ha estat força concorregut un cop la ciutat s'ha refet de la pluja d'ahir. Els veïns han pogut contemplar la tranquil·litat del riu Segre, però tot i això, tothom té presents els greus danys materials que ha fet el temporal. La valoració real no la tenim, però hi ha més de 150 arbres grans urbans destruïts, tot pràcticament la quantitat de senyalització de trànsit que se'n van en l'aire, els danys que es va produir en tots els transformadors de llum elèctrica, línies de portada elèctrica, telefònica, etc. I, per tant, valdrà milions. És molt difícil de fer-la, ni tan sols aproximada. Alguns arbres d'aquestos tenien molts anys de vida per davant, llavors és molt difícil calcular els quilos de producció que podrien haver fet. Després, també per altre costat, el preu de comercialització està sent bastant incert. Cotxes travessats als carrers, arbres i antenes de televisió caigudes, soterranis inundats, són el malson que han tingut molts lleidatans. Tot i que la situació a la demarcació de Girona també era de màxima alerta, els danys han estat menors. La pluja ha estat intensa a la Garrotxa i al Ripollès. Els problemes més greus els va provocar el desbordament del riu Fluvià, que també va afectar Sant Pere Pescador i Roses, però avui el riu ja no és cap perill. El camp, segons els pagesos, no s'ha malmès cap collita. Els bombers han rescatat aquest matí una 14ena de persones que han passat la nit incomunicades. Tots es trobaven en refugis de muntanya a la zona de Vallter 2000. La carretera que va de Vallter a Setcases encara continua tallada. Una de les conseqüències més visibles dels forts aiguats a la costa tarragonina ha estat la brutícia que ha quedat a les platges, però la gent hi ha anat igualment i fins i tot s'hi ha remullat. El temporal ha causat danys a tota la demarcació, carreteres tallades i cases inundades, però sobretot ha fet mal a les collites d'arròs al Delta de l'Ebre i les d'avellana. Aquest matí a la platja de Cambrils la gent recollia les avellanes arrossegades per la rierada. Tot i aquests estralls, com ja hem dit, la pluja sembla que va de baixa. Santi Parés, bona nit. Bona nit, doncs sí, el pronòstic ens indica com la pluja va clarament de baixa. Hi ha una millora, especialment de cara a demà a partir de mig matí, perquè a les properes hores encara hi ha la possibilitat d'algun ruixat, però ni de bon tros els aiguats que hem tingut a les darreres 24 hores. Tot això es veu millor les imatges de gran escala del satèl·lit Meteosat. En primer lloc veurem els núvols que ens han deixat aquestes pluges. Les resses és aquesta faixa d'aquí, que per ser hores ara, al sud-est de França, és on les pluges són més importants. Darrere, un interval de cel serè amb alguns núvols que s'han format al Pirineu, però que han deixat 4 gotes. I aquesta massa d'aquí, doncs bé, són els núvols que aquesta nit, a les properes hores, encara poden deixar algun ruixat important. Si mirem les imatges, però amb una escala més àmplia, podrem observar millor com aquests núvols van associats a una depressió, el nucli de la qual es troba en aquesta zona i té tendència a pujar cap a l'interior d'Europa. Per aquesta raó, a mesura que la depressió pugi, tota aquesta massa de núvols marxaran amb ella. Per això, a nosaltres ja no ens afectarà. Nosaltres el que tindrem a partir de demà migdia és un anticicló que hores ara comença a estendre's des d'aquesta zona. Per tot això, el pronòstic és el següent. A les properes hores, especialment durant la nit, hi ha la possibilitat de ruixats que poden ser importants a les comarques situades al sud, però repetim, no com els d'ahir. A partir de demà mig matí, el mapa de símbols correspon al que us hem dibuixat. Sol a les comarques de la meitat sud i també sol a les comarques de Ponent i encara alguns núvols a les comarques de la meitat nord, però sense possibilitat de ruixats. El cel potser es veurà tapat tot el dia a la Vall d'Aran, però a tot estirar poden caure 4 gotes a punts del Pirineu. Demà, amb més sol, les temperatures seran més altes. Això sí, l'ambient fresc i ventós, amb la humitat força baixa. Demà el més destacable serà el vent, que bufarà en forma de mestral a les Terres de l'Ebre amb ratxes que podran ser molt fortes.
Actualitat internacional. 3 anys després de la caiguda del dictador Ceausescu, els romanesos han anat avui a les urnes per elegir president i els membres de les dues cambres del nou Parlament. El rector de la Universitat de Bucarest i líder de la Convenció Democràtica, Emil Constantinescu, és el que té més possibilitats de substituir l'actual president Ion Iliescu. La jornada ha començat amb molta afluència a les urnes, cosa que fa pensar que els romanesos esperen molt d'aquests comicis. Des de la caiguda de Ceausescu el 89, a Romania han canviat moltes coses, però no la situació econòmica cada vegada més greu. A la capital, Bucarest, s'han de fer cues com a l'època de Ceausescu per trobar els productes bàsics. Emil Constantinescu, de la renovadora Convenció Democràtica, té tots els sondeigs a favor per substituir l'actual president Ion Iliescu, del Front de Salvament Nacional, criticat pels detractors de no haver desmuntat l'antic aparell comunista. L'oposició creu que a Romania no s'ha invertit capital estranger a causa de la persistència de la burocràcia. Petre Roman, l'antic primer ministre del Front de Salvament, ha pronosticat que la situació del país no millorarà si de les urnes no surt una majoria de demòcrates. Amb aquestes paraules, Roman ha desqualificat el president Iliescu, amb el qual ha tingut greus enfrontaments. 10 persones han mort avui a Sud-àfrica en una nova onada de violència. Uns 30 homes han atacat el poblat negre de Gengeske, a la província de Natal. Els atacants han disparat contra els habitants del poblat i han incendiat les cases i el cotxe, segons que ha informat la Ràdio Nacional Sud-africana. Sostenir Euskadi. Aquest ha estat el lema d'enguany de l'Alderdi Eguna, el dia en què el Partit Nacionalista Basc celebra la festa anual. En un acte escurçat per la pluja, Xavier Arzallus ha criticat durament la política del PSOE i ha acusat el govern central de malbaratar el diner públic en esdeveniments fastuosos i improductius. El Consell Polític Federal d'Esquerra Unida ha decidit finalment que s'abstindran en la votació parlamentària per ratificar els acords de Maastricht. Iniciativa per Catalunya, en canvi, manté la decisió de votar-hi a favor. Tal com era previst, el sector majoritari d'Esquerra Unida ha imposat les tesis de Julio Anguita. La resolució final obliga el grup parlamentari a abstenir-se en la votació per ratificar el Tractat de Maastricht, contra el criteri del sector renovador, que encapçala Nicolás Sartorius, actual portaveu parlamentari de la coalició. Entre la majoria que dona suport a Anguita hi ha hagut diverses intervencions radicalment contràries a ratificar el tractat, tot i que al final el líder d'Esquerra Unida ha optat per l'abstenció com a fórmula de consens. Que los acuerdos de Maastricht no tienen ya en su literalidad y en sus contenidos estrictos posibilidad de permanencia en un tiempo venidero e inmediato. Esta consideración debe hacernos reflexionar a la hora de fijar nuestro posicionamiento. Tot i la posició oficial, Rafael Ribó ha deixat clar que els 3 diputats d'Iniciativa per Catalunya votaran a favor del tractat. 36 persones podrien haver mort aquest cap de setmana a les aigües de l'estret de Gibraltar. Les víctimes són africans, els ulls dels quals Europa ve a ser com la terra promesa. El viatge el fan al marge de tot control i en pèssimes condicions. Avui mateix han trobat una altra embarcació mig desballestada i no se sap res dels que hi anaven. Avui han continuat buscant supervivents de les 2 barques que van naufragar ahir a l'estret de Gibraltar a causa del temporal que també hi ha hagut al sud d'Andalusia. Un vaixell de pesca va veure la primera barca quan començava a naufragar i va socórrer alguns dels immigrants il·legals que hi anaven. La tripulació del vaixell de pesca va salvar 4 persones i va recuperar 2 cadàvers, però segons fonts oficials podrien haver desaparegut entre 10 i 20 persones més. Immediatament es posà en marxa un operatiu de rescat que va rastrejar les aigües de l'estret. Aquest matí, agents d'aquest operatiu han trobat les restes d'una segona barca de construcció casolana i de molt baix nivell de seguretat. Amb aquest segon naufragi, el nombre de desapareguts podria arribar a 36. Avui s'ha acabat a Barcelona el Congrés Pacte 92, que ha reunit durant tota la setmana a Barcelona a 250 experts en supercomputadores. Aquests aparells són el que els especialistes anomenen ordinadors del futur, que permetran de fer en pocs minuts els càlculs més complexos. Entre els assistents al Congrés hi ha els experts que investiguen com augmentar la potència dels superordinadors. Són grans aparells, molt cars, pensats per resoldre càlculs molt complexos en poc temps. Han permès, per exemple, de reduir molt el temps necessari per dissenyar un avió. També una empresa d'òptica catalana ha aconseguit de reduir el temps de càlcul per a dissenyar una lent progressiva de 10 dies a 10 hores. Tècnics i empreses continuen investigant per anar encara més enllà. L'objectiu de la supercomputació és crear un ordinador que processi un teraflop, és a dir, 1 milió de milions d'instruccions per segon. Per aconseguir-ho, caldrà ajuntar en un ordinador 600 caixes de processadors com aquesta.
En aquest congrés s'ha sabut que el Centre de Supercomputació de Catalunya i el de la Universitat Politècnica rebran 65 milions de pessetes per a participar en un programa europeu. Por el cual jóvenes europeos van a venir a Barcelona a realizar cálculos, a introducirse en estas nuevas tecnologías y pone de manifiesto el nivel de nuestro país y en particular el nivel de Barcelona. El Congrés Pacte 92 ha estat organitzat per la Universitat Politècnica de Catalunya. Altres notícies de l'actualitat les recollim ara mateix en aquest bloc. Aquest matí a Vic, el representant de la Unió de Pagesos, Pep Riera, ha dit que la crisi de la pagesia catalana respon a una situació de crisi generalitzada. En la presentació del nou curs sindical, Riera també s'ha mostrat preocupat pels efectes negatius que provoquen les subvencions dels Estats Units en les seves exportacions agrícoles i per la capacitat productiva d'altres països, com ara Alemanya. A Andorra, les temperatures suaus dels últims hiverns ha causat l'aparició d'una plaga, la processionària, en cotes de fins a 1.800 metres d'altitud, quan abans només n'hi havia fins als 1.200. Per contrarrestar-ho, enguany han decidit de fumigar més de 1.000 hectàrees de bosc amb un producte que elimina aquest insecte, tot respectant la resta de vida vegetal i animal. Aquest vespre, a Móra d'Ebre, s'acaba el certamen Caçafir 92, mostra de material de caça que aplega practicants de Catalunya i de fora. El més destacat han estat les exhibicions de caça de perdius i de faisans amb gossos i falcons. L'organització obligava a deixar en llibertat un de cada 3 dels animals caçats. Esports, aquests són els resultats de la quarta jornada de la Lliga de Futbol, quan molts partits encara són a la mitja part. Aquests són els resultats que ara nosaltres disposem. El Futbol Club Barcelona està guanyant per 3-1 al Burgos al Camp Nou. De la seva banda, l'Espanyol ha empatat al camp de l'Oviedo 0-0. I altres resultats són aquests: Cádiz 0, Atlètic de Madrid 0, Rayo Vallecano 0, Saragossa 0, Celta 1, Atlètic de Bilbao 0 i el Tenerife Sporting començarà d'aquí a uns minuts. Ahir dissabte ja es van jugar 4 partits de primera divisió amb aquests resultats. Osasuna 2, València 2, Reial Societat 0, Deportiu de la Corunya 2, Real Madrid 3, Albacete 0 i Sevilla 3, Logroñés 3. Pel que fa als equips catalans de segona divisió, els resultats d'aquesta quarta jornada han estat els següents: Valladolid 0, Lleida 1. Aquest és el resultat final, mentre que els següents ens referim al resultat de la mitja part. Són aquests: Badajoz 0, Sabadell 0, Compostela 1, Figueres 0, Palamós 1, Mèrida 0 i Barcelona B 8, Villarreal 1. 10 persones van morir ahir i 5 més van resultar ferides de gravetat a Conca quan va xocar un autobús i un camió a la N3. Segons que ha informat avui, d'aquesta notícia no se n'ha tingut coneixement fins avui, com deien, com ha informat la Guàrdia Civil de Trànsit. Sembla que el camió va perdre el control del vehicle i va impactar frontalment amb l'autobús. En el moment de l'accident plovia. El pilot britànic Nigel Mansell amb William Renault ha guanyat avui el Gran Premi de Portugal de Fórmula 1. Mansell ha aconseguit així la 9a victòria d'aquesta temporada, un nou rècord que mai no havia aconseguit cap pilot de Fórmula 1. El pilot britànic Nigel Mansell ha aconseguit avui la 9a victòria d'aquesta temporada en vèncer el Gran Premi de Portugal que han fet al circuit d'Estoril. D'aquesta manera, Mansell ha superat el rècord de 8 victòries en una mateixa temporada que des del 1988 tenia el brasiler Ayrton Senna. Nigel Mansell, amb el títol de campió del món ja assegurat, ha tret 37 segons a l'austríac Gerhard Berger, que ha quedat segon, i una volta al brasiler Ayrton Senna tercer. Només 14 pilots han acabat la prova. Entre els abandonaments cal destacar el del company d'escuderia de Mansell, l'italià Riccardo Patrese, que ha sofert un espectacular accident. L'alemany Michael Schumacher només ha quedat 7è i ara és tercer al campionat del món amb 47 punts, 3 menys que el brasiler Ayrton Senna, que és segon. Aquesta nit, i acabem amb aquesta notícia, s'acaben les festes de la Mercè amb tot un espectacle piromusical i esperem que la pluja no desllueixi aquest espectacle tal com va passar en el concert de nit al Sot del Migdia. Unes 10.000 persones van escoltar els darrers èxits dels grups de rock català Bocanegra i els Pets i els francesos FFF al Sot del Migdia. Era el primer cop que es pagava entrada en aquest recinte i tot i que només costava 500 pessetes, això i els forts ruixats d'ahir van fer que no s'omplís com altres vegades. Els diners recaptats seran lliurats a les víctimes de Sarajevo
però el cobrament de l'entrada, a més, es va fer per reduir el públic assistent. S'ha vengut l'entrada anticipadament una mica per facilitar la comoditat del públic, perquè tota aquella persona que vulgui pujar aquí dalt tingui la certesa de que podrà entrar, perquè no passi el que va passar el primer dia, que molta gent es va quedar fora. A la gran majoria no els importava pagar per una bona causa. Però jo trobo que està bé, és un joc ideal i els FFF han sigut molt bé, molt bons. Jo trobo que està molt bé. I a més, és una ajuda pels kurds, per tota aquesta gent de Jugoslàvia, està molt bé, molt bé. L'espectacle piromusical, que aquesta nit posarà punt final a les festes de la Mercè 92, es farà per primer cop a l'Anella Olímpica de Montjuïc, amb música en directe de Los Gringos a partir de 2:15. I amb aquesta notícia acabem l'edició del cap de setmana de l'informatiu de Televisió Espanyola a Catalunya. Com sempre, gràcies per la vostra atenció. Adéu-siau, a reveure.